Hola a tots, França i Portugal s'enfrontaran als quarts de final de l'Eurocopa. Déu-n'hi-do el que m'hem passat avui. Déu-n'hi-do el que m'hem passat avui. Déu-n'hi-do la merda de dos partits que m'hem passat avui. El França-Bèlgica ha estat horrorós i el Portugal-Eslovènia, que m'acabo d'empassar ara amb el 0-0, ha estat increïble. 0-0, pròrroga i penals. Penals que els pobres eslovens no han xutat ni porteria. Bueno, han xutat a porteria i els hi han parat 3 penals. Quin desastre, quina merda de futbol, quina merda de proposició per part dels dos equips, de proposta. Dos equips que tenen tant de talent superior al seu adversari que són tan incapaços de plasmar-lo sobre el camp. Portugal, parlo primer de Portugal, que és el partit que ha acabat ara, que és el que ha acabat més tard, és un desastre. Vull dir, és un desastre que un equip que té el talent que té Portugal jugui com juga. Un puto desastre. I parlarem de Cristiano ara, perquè per mi podem parlar de Cristiano i no parlem de... No cal parlar de la jugada del penal, que és molt il·lustrativa perquè al final acaba donant la imatge que sembla que té de decadència. No és tant això, sinó com justifica el joc del seu equip, en plan com ell continua en mode egòlatra, intentant acabar totes les jugades, intentant ser la punta de llança d'un equip que en talent jove, en energia i en qüestions futbolístiques al mateix li passa per sobre i ell no és capaç de fer un pas al costat, però ja no és culpa seva, és culpa del seleccionador. Portugal l'any 2022, el Mundial de Qatar va fer un pas per deixar aquest lideratge de Cristiano Ronaldo a part i el va seure a la banqueta i el va tenir com una espècie de recurs i prou, per donar pas a una generació de gent jove potent, amb qualitat i amb un moment per explotar i per explorar nous lideratges, que crec que li fa falta a Portugal, perquè Portugal pot jugar infinitament millor del que ha jugat avui, però infinitament millor, però mentre tingui Cristiano allà va amb una rèmora a sobre que és molt complicat que els jugadors joves de Portugal de l'entorn acabin d'explotar i acabin d'assumir els lideratges que toca per la seva edat i pel seu moment històric amb la selecció. És complicat i no ho faran si tenen a Cristiano allà. I Portugal havia fet el pas l'any 2022 a començar a apartar Cristiano Ronaldo, perquè no ha de ser fàcil, jo ho entenc, però és com si, situeu-vos un moment, posem l'exemple aquí a Espanya, és com si l'Eurocopa del 2008 Luis Aragonès no porta Raúl, li va anar bé, va guanyar Eurocopa, etc. Portugal no va guanyar el Mundial, però no és igual, va fer el pas i va donar pas a nous lideratges, la cosa semblava que pintava bé, i l'any 2010 arriba Del Bosque i torna a convocar Raúl, i el posa de titular al Mundial. Vosaltres imagineu a Raúl de titular al Mundial 2010? Oi que us xirria? Oi que no us encaixa perquè dintre d'aquella selecció hi ha altres lideratges i hi ha altres sinergies i s'han creat nous nous lideratges i noves persones que assumeixen el rol de líder dintre de l'equip i que ja no li toca a Raúl, que ho va ser durant molts anys. Doncs el mateix està passant aquí a Portugal amb Cristiano Ronaldo, però aquest entrenador ha arribat amb una falera per intentar colar-lo amb calçador, però és que no el canvia, i el tio no s'aguanta, i al minut 120 el paio no s'aguanta. I deixeu-vos estar del penal, el penal és una anècdota, perquè el penal el pot fotre a dintre, perquè el tira bé, li para l'Oblak i li fot un paradón. Però, hòstia, costa encara veure com no ho veuen, com no són capaços de fer el pas generacional al costat, ja, d'una vegada. Perquè no estem parlant d'Argentina amb Messi, que és diametralment diferent, total. Igualment, Messi no està jugant aquesta Copa Amèrica per problemes físics i perquè jo crec que s'està reservant un punt per arribar a eliminatòries més fresc, però l'equip sí que està fet entorn de Messi. Portugal sembla que ha fet l'equip al voltant de generar noves coses fora de Cristiano Ronaldo, però a l'hora de veritat, a l'hora de competir, colen Cristiano Ronaldo. Llavors no van enlloc. I a nivell futbolístic els hi costa molt, i proposen poc, i molt de joc vertical, i molta por, i molt doble pivot amb Vitinha Palinya, i que sembla una broma de sitcom, però molt de doble pivot, i molt de ser unes garrepes, i molt de no proposar res que sigui divertit i entretingut per l'espectador. Una castanya d'Eurocopa que m'estic passant, se m'està fent llarga ja, vull dir, ja el tema, vuitens se m'està fent llarg, se m'està fent bola, hi ha partits que són insuportables, ja veuràs demà l'Àustria contra no sé qui, i Països Baixos, o sigui, sembla una cosa suporífera. Del tema Portugal no diré res més, Eslovènia remant per arribar a la tanda de penals, i després dels penals resulta que no els saben llançar, no sé què celebraven per arribar a la tanda de penals, els hi ha parat 3 penals al porter de Portugal, però com arribes a la tanda de penals i els 3 penals te'ls para el porter? Quan ets l'equip que està buscant descaradament els penals, hòstia, no sé, almenys foten un, el primer, jo què sé. En fi, un desastre absolut. Llavors ja Oblak ha fet allò de no tirar-se cap al cantó, i Bernardo Silva, cabron, que no me n'oblido, avui no l'has tirat pel mig. Rata sarnosa, avui no l'has tirat pel mig.
Donin pel cul, gilipolles. Després França. És que és un atemptat de futbol. L'altre dia vaig fer un vídeo dient que França jugava una castanya i tal, i em va aparèixer un comentari d'un noi dient ja li agradaria al Barça competir com porta a competir en França des de l'any 2018. Mira, fota't aquesta competitivitat pel cul. Et fots aquesta competitivitat, l'agafes, l'emboliques ben paper i te la fots pel cul. Perquè m'és igual la competitivitat, perquè aquesta falsa dicotomia de que per competir bé has de jugar com una castanya és mentida. Tu pots competir i jugar bé, si no mira la selecció espanyola, mira Alemanya o mira el City, si competeix bé o no. Clar, pots jugar bé i competir, i després pots ser un garrepa i pots no proposar absolutament res, com França, com el Madrid i com equips de merda que no proposen absolutament res però que competeixen i arriben lluny perquè tenen bons jugadors i perquè s'equivoquen poc, i això és el que proposa França. Que a tu et mola això i vols això pel Barça? Perfecte, genial. Doncs tindràs un equip de merda mediocre i t'avorriràs el 80% de partits que veus. Jo no vull avorrir-me quan miro futbol. I m'és igual competir o no. No, és que no m'és igual competir, és que és mentida això, és que és la dicotomia aquesta, de que per competir només has de jugar malament. No és veritat, tu pots competir i jugar bé, i has de buscar competir i jugar bé. Ja està, si és que no... Us feu a vegades un embolic amb històries. Sembla que una cosa... És que necessitem jugadors físics tal, bueno, doncs també podem tenir jugadors físics que juguin bé amb la pilota. El tema és que no hem de prioritzar fitxar només el jugador físic, sinó hem de fitxar un jugador que dintre les seves virtuts amb la pilota també tingui a part el físic. I clar, prioritzar aquestes coses, prioritzar el talent per sobre del físic. I això fa que les coses siguin molt diferents. No m'allargo més. Ha estat una castanya de dia, dos partits que a priori pintaven divertits, perquè Portugal és una selecció que sobre noms mires els noms i dius, hòstia, és divertit de veure, i el França-Bèlgica em sembla una barbaritat fins que veig que la seleccionadora de Bèlgica et posa De Bruyne de doble pivot, segueix insistint amb Lukaku davant, que és un autèntic desastre, i França fa el que fa França sempre, que és el que proposa. Tampoc la puc criticar gaire perquè és el que proposa. Proposa una merda. El que critico és a tu, culer, que vols jugar com juga França. Això és el que et critico, i que fitxaries a Kanté amb els ulls tancats. Fotut el pel cul, el Kanté. Bueno, en fi. Bueno, el Kanté no, el Rabiot, el Kanté em cau bé. Foteu-vos per cul aquesta merda de jugadors. O sigui, de veritat. No són merda de jugadors per un equip com el Chelsea, pel Barça, no. En fi, ens veiem demà, l'última jornada dels vuitens de final. Ja tindrem tot el quadre llest, el comentarem una miqueta per sobre i a veure com el veiem. Vale? Vinga, dios.